Hola, molt bones, benvinguts en aquest Precs i Preguntes especial. Avui tenim amb nosaltres el primer secretari del PSC a les comarques gironines i diputat al Congrés a Madrid, Marc Lamuà, benvingut. Molt bon dia. En una setmana, en un moment polític doncs, que és molt adequada a la seva presència per aquesta moció de censura que hi ha hagut, els canvis polítics que hi hauran amb Pedro Sánchez de president. Un govern de Pedro Sánchez que dona als ministres bastants missatges, diríem. Primer de tot, un missatge de he escoltat el clam del 8M amb moltes dones en llocs clau. Després, un missatge europeista amb la ministra Nadia Calviño i el propi expresident del Parlament Europeu, en Josep Borrell. I després, un altre missatge cap a Catalunya, podríem dir doble, no? Per una banda, un posicionament dur, com és el de Josep Borrell, o podria ser el del ministre de l'Interior, Grande Marlaska, i l'altre, un posicionament més federalista, podríem dir, com és el de Meritxell Batet. Què anem d'esperar d'aquest govern de Pedro Sánchez? Jo crec que, i ho has descrit molt bé, matisaria alguna cosa, però el govern el que explica, el que demostra d'entrada, és que és un govern de rigor, rigorós, seriós, ben fet, no és un govern pensat en una tarda, ja es demostra que hi ha una voluntat de crear un executiu molt ferm i amb capacitat, com deies, d'enviar missatges. Jo crec que el missatge més potent que envia és el missatge cap a Europa. En un moment on tenim, per exemple, la posició, o a mesura que anem coneguent el nou govern d'Itàlia, que no és precisament de signe europeista, jo crec que una de les coses que s'ha buscat des del nou govern d'Espanya és enviar un missatge molt clar cap a Europa, de dir, en aquesta Europa després del Brexit, nosaltres som no només un soci fiable, sinó que volem ser una peça principal en la part sud d'Europa. Per tant, jo crec que la lectura que hem de fer, per exemple, de Borrell, jo crec que la prioritària és l'europea, i en tot cas la seva posició sobre Catalunya, jo crec que en aquest cas concret és més col·lateral. No s'envia tant un missatge cap a Catalunya, sinó que s'envia cap a Europa, que crec que era essencial enviar aquest missatge cap a Europa. I en canvi sí que crec que el missatge cap a Catalunya és el que expressa, evidentment, a més, per la seva cartera i les responsabilitats que tindrà directes cap a casa nostra, és la Meritxell Batet, la nova ministra, que és una persona d'un tall netament federalista, que l'ha expressat i l'ha reiterat sempre, que el primer que ha fet és dir que s'obriran immediatament els contactes amb la Generalitat de Catalunya, que és una prioritat des de la seva cartera i, per tant, des del govern d'Espanya. I jo crec que això és una novetat molt important i remarcable, com a mínim pel que fa a casa nostra, a les nostres terres. Se'ns havia trencat aquest diàleg constant que hi ha d'haver entre les dues institucions, entre el govern a Catalunya i el govern central a l'Estat. I, per tant, és una molt bona notícia, jo crec, que el posicionament d'aquest nou govern sigui d'obertura i de voluntat de diàleg. Com ja va passar quan Quim Torra va ser escollit president de la Generalitat, han sortit tuits antics, en aquest cas els del ministre de Cultura, Màxim Huerta. També una altra ombra de l'executiu que s'ha posat damunt la taula és el passat del ministre de l'Interior, Grande Marlaska. Podríem dir que han sigut les dues grans polèmiques, Borrell a banda, d'aquest nou executiu. Jo crec que el tema dels tuits i el Twitter, entès que és una xarxa de la immediatesa, i com que també ho vaig dir pel que feia els tuits del president Torra, a mi no em preocupaven i no em preocupen els tuits que hagi pogut fer el president de la Generalitat. En el meu cas em preocupava més l'ideari que ell vertebrava en els seus textos més de rigor i de profunditat, i on podem tenir diferències, però tant en el cas de Torra, i com ho he dit i he reiterat en diferents mitjans, també ho dic aquí, jo crec que el que hem d'esperar és que siguin, en aquest cas, doncs, un bon president per Catalunya, que treballi en favor de tots els catalans, i crec que és la responsabilitat que li haurem de demanar, més enllà dels tuits que hagi fet, igual que, per exemple, a Màxim Huerta, el que se li haurà de demanar és que sigui un fenomenal ministre de Cultura per Espanya, que cuidi la cultura, que cuidi l'esport, més enllà de quines siguin les seves apreciacions personals. L'un i l'altre han rectificat, com no es pot esperar d'algú que, d'altra manera, d'algú que vol tenir responsabilitats institucionals importants, i per tant no els hem de donar el vot de confiança més enllà de les divergències ideològiques que hi puguem tenir o d'opinió. Respecte a Catalunya, venim d'un octubre calent amb la votació del referèndum, la violència que hi va haver, la DUI fallida, la unilateralitat, que malgrat la retòrica independentista és d'unilateralitat, els fets sembla que indiquen el contrari.
es demana una desescalació. Pedro Sánchez pot suposar aquesta desescalació? Perquè de moment, per exemple, ja hem vist que sembla que intenten buscar una trobada entre els dos presidents. Sí, és evident. La voluntat i el PSC n'ha sigut abrandadament defensor és que el que cal a Catalunya, especialment, és que es desescali la conflictivitat, perquè si no és molt complicat establir els espais de diàleg. La voluntat de tenir un president del govern i un govern a Espanya amb aquesta voluntat de diàleg, d'un diàleg, jo crec, net, transparent, sincer, és una novetat important que hem d'aprofitar des de Catalunya. Crec que el govern de Catalunya hauria d'aprofitar aquesta oportunitat que ens brinda la realitat estatal ara mateix, que ens ha denegat durant tant de temps. No havíem tingut un posicionament netament dialogant del govern, però sí que és cert, i amb això els socialistes tampoc hem enganyat mai, que és que els espais de diàleg per nosaltres són dins dels espais que ens marca la Constitució i dels espais que ens marca l'Estatut de Catalunya. Són les normes que tenim en vigència, són les normes que han de vertebrar l'acció política fins que conjuntament les puguem canviar, les podem modificar, i dins de tots aquests espais, i ho ha dit el Miquel Iceta, hi ha molta feina a fer i hi ha moltes oportunitats a agafar per part dels dos governs actuals. En aquest desescalament hi ha una pedra a la sabata, que serien els presoners, els presos. Hi ha coses que a priori no depenen de l'executiu, com podrien ser doncs, els indults que havia posat Miquel Iceta damunt la taula, o les condemnes hipotètiques que hi puguin haver, però hi ha altres qüestions que a priori sí que depenen de l'executiu, com podria ser, per exemple, l'acostament d'aquests presos a presons de Catalunya, o la duresa que pugui fer el fiscal en les seves demandes. No només hi ha el cas aquest dels consellers i líders independentistes empresonats, també, per exemple, podríem parlar del cas de Valtònyc. Canviarà aquesta qüestió judicial amb el president Sánchez? El que és evident és que la manera en com enfronten o perceben la justícia doncs, un partit conservador com el Partit Popular o un partit progressista com el Partit Socialista és força diferent. El que és evident, ho va dir Miquel Iceta, és que nosaltres des d'un principi hem abogat perquè tota aquesta situació tingui la millor de les solucions. És evident que fa falta, primer, crear totes aquestes estructures, segon, que els socialistes hem mantingut i mantindrem un respecte escrupolós per la independència judicial, per la llibertat judicial. Hem viscut uns temps, i vam reprovar un ministre de Justícia, hem viscut uns temps complicats, on la separació de poders a l'Estat ha estat molt posada en qüestió i precisament d'aquesta separació de poders, la independència de la justícia, crec que és la que més hem de vetllar entre tots, coordinadament, perquè es mantingui, perquè brilli per la seva excel·lència, i és veritat que amb això hem de ser encara més ambiciosos, tots plegats, però el que és evident és que nosaltres volem la millor de les solucions, volem ser un element positiu en tota aquesta dinàmica i, evidentment, no com ha passat en mesos anteriors, el que no volem ser és precisament un element de càstig o que es percebi com a càstig, sinó que jo crec que es pot treballar tots els agents que hi han d'haver implicats conjuntament perquè la situació sigui la més òptima possible. Amb la reculada de l'independentisme respecte a la unilateralitat, aquests nous temps que s'obre a Madrid amb Pedro Sánchez, el mínim comú múltiple és un retorn en aquest estatut? Això és una de les coses que s'ha apuntat. Inclús el president Torra doncs, ho va apuntar en aquella trobada amb empresaris. El problema és, llavors, és un mínim comú múltiple que el gruix de votant independentista i el gruix de votant d'altres opcions acceptaria? Hi ha punt de trobada en aquest estatut? Punts de trobada n'hi ha sempre. I és evident que quan els governs s'asseguin a cercar aquests mínims comuns que tenim, perquè hi són, segur, però s'han de voler cercar, hauran d'explicar molt bé a totes les parts que representen que si bé un sempre s'asseu en una taula a parlar amb els seus programes de màxims, s'ha de ser molt sincer cap a la ciutadania explicant que si realment la voluntat que tenen els nostres governs i les nostres institucions és la d'arribar en aquells mínims que permeten vertebrar la convivència i que permeten tenir les satisfaccions suficients a totes les sensibilitats
doncs, que ara mateix estan a Catalunya, no sortirà ningú amb el seu programa de màxims intacte. Jo crec que el marc de l'Estatut és un bon marc a través del qual començar a parlar. Té moltes possibilitats l'Estatut de Catalunya que tenim actualment. Jo crec que després, a més d'haver, com a catalans, tastat el que és que ens manqués, anem a dir, el nostre Estatut en plenes funcions, som més conscients de les virtuts que té aquell Estatut que ens vam donar entre tots amb força complicacions, i per tant sí que crec que el marc estatutari val la pena que l'explorem, val la pena que l'expandim. Mai no hem acabat de desplegar amb tota la seva potencialitat aquell Estatut, i jo crec que fins i tot hi ha com una necessitat, o que es mereix que n'explorem tot el seu potencial. Jo crec que a més tenim una opció molt bona amb aquest nou marc de govern a Espanya per realment desenvolupar la màxima potencialitat del nostre text estatutari. Posem el focus a les comarques gironines. A priori, el govern de Pedro Sánchez haurà de governar amb els pressupostos aprovats pel Partit Popular. En els darrers anys, tota l'oposició ha coincidit que a nivell gironí, doncs, aquests pressupostos que ha fet el Partit Popular han maltractat les comarques gironines amb diverses inversions. Espero una sensibilitat diferent, i a més vostè que és diputat del PSC per Girona, respecte a la sensibilitat que pot tenir aquest executiu espanyol amb Girona. Sí, és evident que sí, i que la nostra principal feina, i més sent l'únic representant del grup que donarà suport en aquest govern o en aquest executiu, és evident que la nostra principal tasca serà anar redreçant el que creiem que ha estat una inversió molt minsa a les nostres comarques, una execució moltes vegades més minsa encara. Si com a mínim aconseguim, doncs, que es portin endavant els nivells d'execució mínims necessaris, ja creiem que podrem anar parlant mínimament d'èxit pel que fa a les nostres comarques, i tenim diversos projectes que és evident que cal que desencallem, que possiblement en aquests darrers mesos de molta tensió encara han sigut més perjudicials perquè es poguessin desencallar, i per tant també, no? Si hi ha una fluïdesa entre totes les institucions, en aquest cas també, doncs, amb institucions municipals que han de posar de la seva part per poder tractar amb els estaments de l'Estat per tal de que tirin endavant projectes, és evident que nosaltres el que intentarem és ser agents d'aquest motor, d'aquest canvi que ha d'esdevenir per les nostres comarques. Al marge de diputat, també és primer secretari del PSC. El repte principal que hi ha en aquests moments és les eleccions municipals que ja venen. El PSC ve d'una dinàmica municipal, doncs, a la baixa en aquests darrers anys. En aquest escenari nou d'eleccions municipals, el PSC té molts pactes. Podem trobar des de pactes amb l'anomenat bloc del 155, pactes anomenats sociovergents, els antics tripartits. Quina serà la política de pactes municipal en aquest nou escenari? Perquè veiem que hi ha una mica de tot. Bé, el que creiem, o el que s'albira, és que és evident que aquesta atomització o aquesta diversificació dels representants en el nostre consistori seguirà sent així. No preveiem que hi hagin segurament grans governs monocolor en els nostres municipis. Això vol dir que les forces polítiques hauran d'escollir si volen ser forces responsables de govern o volen lliurement i legítimament ser forces d'oposició que mantinguin les seves posicions inalterables. De la mateixa manera que dèiem abans, que un quan s'asseu a dialogar i a negociar no podrà sortir amb el seu programa de màxims, nosaltres és evident que en tots els municipis ens presentarem amb els nostres programes de màxim, amb les nostres llistes i les nostres candidatures, com sempre, volent ser alternatives de govern o a revalidar els governs municipals. És la nostra principal ambició sempre la de ser un agent transformador, i per tant una gent que requereix estar en tasques de govern als municipis. Però també és veritat, i ho vam dir i ho mantenim, que la nostra vocació a nivell municipal, i més sent unes eleccions que a diferència de totes les altres no es poden anticipar, i per tant que s'han de trobar necessàriament els equilibris i les enteses dins de l'escenari que s'acaba dibuixant per part de la ciutadania en les eleccions municipals, nosaltres sempre buscarem conferir estabilitat als nostres municipis, aconseguir que la màxima part que puguem
dels nostres programes municipals sigui dut a terme al llarg del mandat, perquè és evident que els presentem, perquè creiem que són sempre els projectes essencials per cada poble, per cada vila, per cada ciutat de les nostres comarques, i per tant és evident, i més en els temes municipals, on més enllà de les sigles que cadascú representi, hi ha sempre uns valors personals que marquen molt més profundament que en d'altres conteses electorals. Nosaltres sempre buscarem el millor per la gent, i el millor per la gent en els municipis és aconseguir governs estables, aconseguir governs sòlids, que puguin tirar endavant els pressupostos, que puguin tirar endavant projectes grans i projectes de valor afegit pels pobles. Aquesta és la mentalitat que hem fet servir fins ara. És una mentalitat que en temps molt d'usos, com han estat per nosaltres particularment, però per moltes forces polítiques, aquest mandat 2015-2019 ens ha funcionat, ens ha demostrat, i la gent en els nostres pobles així ens ho ha transmès, que aquesta responsabilitat que hem expressat, fins i tot a vegades havent de fer, com deies, pactes que podrien semblar estranys o particulars, nosaltres creiem que per sobre de tot hi ha d'haver la voluntat d'estabilitat en un element tan capdalt com és un govern municipal. Té poca la dinàmica de blocs que hi ha hagut al Parlament, entre aquest bloc independentista i aquest anomenat bloc del 155 s'imposin als ajuntaments? Perquè fins ara els ajuntaments sí que han estat molt, diguéssim, molt pressionats per aquest procés independentista, però s'havia mantingut una mica al marge els governs municipals d'aquesta confrontació que sí que existeix en el Parlament. Jo crec que seria un error de magnitud que qualsevol força intentés impregnar el municipalisme de dinàmiques nacionals o de dinàmiques estatals. Per què? Perquè això restaria precisament la capacitat d'entesa i trobada de grups municipals molt diversos. I per tant generaria unes dinàmiques que, si ja es demostren perverses algunes vegades pels interessos del comú dels ciutadans, doncs el Parlament de Catalunya o el Congrés dels Diputats, on una dinàmica, anem a dir, nacional catalana trenca o impossibilita espais transversals d'acord per aconseguir, jo crec, fites legislatives molt positives, seria un greu error traslladar aquesta incapacitat de treballar plegats en els municipis. Més quan, com deia, preveiem que hi haurà de nou una certa atomització de l'espectre polític municipal. Jo crec que no deu estar en el cap de gaires partits, com a mínim dels partits seriosos i responsables que políticament estan presents als nostres municipis, traslladar aquesta dinàmica que faria molt mal. Els temes nacionals, els temes estatals tenen els seus espais naturals on ser tractats, traslladar-los als municipis per mi seria un error i seria el pitjor de tot, fer un flac favor a la ciutadania com a conjunt i com a comunitat. Malgrat que, com dèiem abans, en aquest cicle municipal doncs el PSC havia anat a la baixa, el cert és que a l'hora de fer pactes municipals han tingut doncs la capacitat d'entrar en molts ajuntaments. Aquí al Baix Empordà, per exemple, ho veiem a Sant Feliu de Guíxols, ho veiem aquí a Castell a Platja d'Aro. Primera pregunta, hi hauran suficients llistes, diguéssim, del PSC, llistes arreu, en els llocs on fins ara hi havia hagut? I següent pregunta, en el cas concret de Palamós, per exemple, una històrica com és Teresa Ferrés, doncs ja ha anunciat que no es presenta, si hi haurà també alternativa en aquest cas a Palamós. Sí, nosaltres, és evident, s'ha citat casos, hem volgut ser, com et deia abans, una part activa d'aconseguir majories consolidades als nostres municipis, sempre defenent i sempre des de les nostres postures o de les visions que nosaltres tenim del que ha de ser el municipalisme. Nosaltres pretenem repetir totes aquelles llistes que ja havíem aconseguit. Les nostres assemblees, com les dels altres partits, comencen ara ja a anar ratificant els lideratges que hauran d'encapçalar aquestes llistes. Estem anant a un ritme que ens té molt satisfets. I sí que és cert que tenim casos com el de la Teresa. Cada cop que arribem a uns mesos vista de les municipals, doncs de vegades és el moment on gent que acaba el seu periple polític amb nosaltres o amb la seva totalitat prenen la decisió de posar punt i final a la seva activitat pública i política. La Teresa ho ha decidit ara, ho ha decidit ella. Des del partit només podem agrair
doncs, haver pogut tenir en ella una alcaldessa per Palamós, tremendament treballadora i eficient, que va canviar la cara de la vila de dalt a baix. Han estat una vintena d'anys entre oposició i govern, on ella ha desenvolupat tasques molt importants, on ella ha representat, jo crec, sobradament el PSC, i és evident que ara, doncs, generarem un nou projecte que esperem que porti, doncs, com sempre, una nova empenta, una manera de fer diferent, però el que és segur és que nosaltres no renunciarem al bagatge que ens deixa i a totes aquelles coses que podem orgullosament reclamar de la tasca feta per Teresa Ferrés al capdavant del consistori de Palamós, que són moltes, que són molt bones i que deixaran una empremta molt duradora en l'imaginari, fins i tot el físic i real. Penso en l'Espai del Peix, penso en la biblioteca de Palamós, i per tant per nosaltres és un valor afegit poder dir, doncs, que som el partit de la que va ser alcaldessa Teresa Ferrés. Doncs aquest repàs de la política estatal, catalana i municipal, amb el diputat Marc Lamoy, primer secretari del PSC, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. Molta sort en aquesta nova etapa, que no és poc. Moltes gràcies. I moltes gràcies per la vostra atenció.